Actes com el correfoc, la festa de l'aigua, el sopar de germanor o el pregó no es podran veure a la festa major de Riells d'enguany. La situació d'emergència generada per la Covid-19 ha obligat el consistori de Bigues i Riells a suspendre-la com es coneix tradicionalment. Una decisió acceptada i compresa pels habitants del municipi. Ja et dic, jo crec que era el que esperava la gent, i no se sorprèn ningú, que les festes quedarien anul·lades. Celebrar-les d'algunes de tipus no fos una festa major, però la gent jo crec que està conscienciada i primer és la salut. No, em sembla bé que l'hagin suspès, però sí que hauríem de fer una activitat alternativa o, no sé, per la gent del poble, no? Ja no que vinguin els de fora, sinó disfrutar nosaltres una mica. O sigui que veig bé que l'hagin tret perquè, bueno, no és el moment perquè hi hagi molta gent aquí, però bueno. Atesa la situació sanitària que hi ha i la no claretat de què passarà en un futur immediat, sembla raonable que suspenguin els actes multitudinaris i que es busqui fer algunes altres coses amb garantia per poder també celebrar les festes que puguem celebrar. Malgrat les circumstàncies, l'Ajuntament, amb la col·laboració de les entitats, estudien alternatives proposant activitats com el geocaching, gimcames d'orientació a la natura o un autocinema. Unes activitats que s'hauran de realitzar en espais oberts per les que caldrà una inscripció prèvia. Pel que fa a les activitats en equip, aquestes no podran superar les 10 persones.